Aquesta és la facultat d'Uber Raval. Aquesta facultat l'hem ocupada durant tot el cap de setmana que venim. Això coincidia amb el 15 d'octubre, no? El 15 d'octubre, la manifestació internacional del moviment 15M, una manifestació que ha tret a tot l'estat espanyol 1.300.000 persones, no? I aquí a Barcelona 350.000. L'ocupació s'emmarcava en tota la lluita contra les retallades, tots els acomiadaments que s'estan plantejant a les universitats, tota la pèrdua de condicions laborals, l'augment de taxes, es treu la segona convocatòria, totes les retallades, no? I que en el fons estan amagant un canvi de model, una privatització de la universitat, en la línia, no?, que ja va haver-hi amb el Pla Bolonya fa un parell de cursos. Llavors, per això vam decidir com a assemblea ocupar, la vam ocupar amb el recolzament també de la PUDUC, de la Plataforma Unitària en Defensa de la Universitat Pública, de totes les assemblees de facultat de Barcelona, i ho plantejaven com una ocupació oberta. Una ocupació oberta en què vingués tota la societat a dividir, des del professor de secundària fins a l'infermera de sanitat, el treballador, la treballadora, els veïns del barri i, evidentment, els estudiants, no? I que aquesta ocupació servís, fos el tret de sortida per tota una lluita estudiantil, una lluita de les universitats, una lluita del sector públic, que avancés cap a una vaga general, una vaga indefinida, que realment aconseguís no només parar la retallada, sinó invertir la relació de forces i començar realment a plantar cara contra aquests que estan gestionant la crisi per omplir-se les butxaques i fer-nos-la pagar nosaltres. En aquest sentit, el 17 de novembre serà la primera vaga general d'universitats. Volem que sigui una vaga des de baix, des de les assemblees d'estudiants i de treballadors, no des de les cúpules sindicals. I el nostre exemple és la vaga de Madrid, no? Que és de professors de secundària que s'ha fet des d'assemblees. Per tot això, només dic que el camí és la lluita, que si el present és lluita, el futur és nostre, i que anem a per totes, anem a per la universitat, i aquí com a Xile, vaga general.